a la cita dels divendres davant de la presó de Tarragona per demanar la llibertat dels nostres presos polítics. És massa fort? No, no, ja vas bé, ja. Ja va bé, ja. Per demanar la llibertat dels nostres presos polítics i el retorn de l'exili tant del govern legítim de Catalunya com de les persones afectades pels abusos antidemocràtics del govern d'Espanya. Actes com ja... Aquests actes, com ja sabeu, els organitza el CDR Tarragona. Volem donar les gràcies a totes les persones que hi participeu, sigueu o no d'altres entitats, i que gràcies a vosaltres feu possible que ens puguem reunir cada setmana. L'objectiu dels CDRs, Comitès de Defensa de la República, és aconseguir la República Catalana, sense pactes autonomistes ni passos enrere. El dia 1 d'octubre de 2017, el poble va votar i va decidir que volia la República, i això és el que volem i pel que lluitem. Els CDRs són persones que no volem enfrontaments, que creiem en la democràcia i el dret a decidir i que lluitem per defensar el mandat del poble. Us recordem com cada setmana que aquí davant teniu la caixa de resistència que serveix per fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats al govern d'Espanya. Ara passaré la guardiola amb algú i l'anirem passant. Una cançó popular del segle XVIII, quan la guerra que els catalans, comandats per Pau Clarís, van fer contra el rei Felip IV de Castella, i molt especialment contra el seu home de confiança, el comte d'Olivares. L'any 1892, Francesc Alió publicava la lletra de l'antiga cançó dels Segadors, recuperant una melodia nova, extreta d'una vella cançó. L'any 1899, la revista La Nació Catalana va convocar un concurs per dotar l'himne català d'una lletra més curta. La poesia guanyadora d'Emili Guanyavents és la versió actual. En el període dictatorial de Primo de Rivera, 1923 al 1930, va ser totalment prohibit. Durant la Guerra del 36, la seva lletra tornava a ser una realitat, doncs les tropes agressores reials del segle XVIII contra el poble de Catalunya ara eren reencarnades per les feixistes del general Franco. Un cop guanyà aquell la guerra, també la prohibí, del 1939 a 1975. En els anys de la transició, una llei del Parlament de Catalunya va establir els Segadors com a himne nacional de Catalunya. Els Segadors, cant de lluita i de resistència contra les forces repressores d'ocupació centrals, i avui, com ahir, manifesta la signatura pendent que encara té el poble de Catalunya. Rafael Subirach i Vilà interpreta la versió popular de l'himne nacional català, Catalunya, comtat gran. Segons va documentar Milà i Fontanals el Romancerillo català, el 1882, i Francesc Alió, el recull Cançons Populars Catalanes, el 1892. És una versió força diferent del text que tots coneixem actualment, dels Segadors, escrit per Emili Guanyavents l'any 1899. La interpretació que escoltarem avui es va fer l'any 1975 a les 6 hores de Cançó de Canet de Mar. Catalunya comtat gran, vitalista, tan rica i plena. Ara el rei, nostre senyor, declarada ens té la guerra. Segueu arran, segueu arran, que la palla va cara. Segueu arran. El comte duc d'Olivares, temps a cap, li burxa l'orella.
catalans. Ja veieu quina n'han feta, passaran viles i llocs fins al lloc de Riu d'Arenes. Xaran grama d'una església que Santa amb un pèl negre, ja van treure.
segueu anant, segueu anant. Visca Catalunya! Castro Marauri amb el seu flabiol, que ens interpretarà unes cançons. Bona tarda, us interpretaré tres cançons. La primera, com a anarquista que soc, doncs és, no em pot ser més que Les barricades, que és una cançó, com les tres que tocaré, de lluita contra el feixisme, contra la repressió, contra les presons, i, bueno, i per recordar a totes les preses que hi ha hagut i han hagut sempre, no només també independentistes, que la repressió sempre ha sigut i sempre serà, i nosaltres haurem d'aguantar sempre. La segona és un clàssic ja de totes les lluites, que segur que coneixeu, que és O Bella Ciao, bueno, una cançó partisana italiana. I la tercera, l'himne dels Països Catalans, que és la Muixaranga dels Gemessí. Moltes gràcies. Thank you.
polítiques, llibertat! Preses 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 polítiques, llibertat! Anirem veient. Bé, Magí, moltes gràcies. I, bueno, jo estic contenta que hagis vingut, i així quan siguis molt famós, un músic d'aquests que va pel món, i parlant de Catalunya, com no, nosaltres podrem dir que t'hem aplaudit i que t'hem tingut aquí. Algú que vol explicar alguna cosa sobre el que s'està fent durant la setmana? Vam dir d'ajuntar-nos amb tots els avis i àvies i tota la taca d'oli del territori i anar a fer la concentració a Mas Enric. Aleshores, la concentració també serà a 7:45 allà. Tothom que tingui els cotxes, que hi vagi amb el seu cotxe particular, i si pot avisar la gent per omplir els cotxes, molt millor. I notícia d'última hora és que hi haurà un autocar que vindrà de Reus i passa per uns pobles i pararà a 6:45 davant de la Universitat de l'Avinguda Catalunya, allà a l'òptica universitària, per agafar la gent que no tingui vehicle i vulgui anar-hi, doncs hi haurà aquest transport públic. El preu estarà sobre els 3 euros. D'acord? Encara ens dona el to i ens acompanya el Magí.